Bon dia. Des d'Esquerra Unida volem referir-nos avui a la situació dels treballadors de l'empresa Secopsa que fan el servei de neteja i recollida de fem en el poble de la Vall. Una situació que ens pareix completament injusta per el fet de que cobren mal, sempre retardat, el seu salari i una situació que es provoca molta inseguretat a aquests treballadors. Des d'Esquerra Unida considerem que la situació dels treballadors de Secopsa és una conseqüència més del fet que el Partit Popular va decidir privatitzar el servei de neteja i de recollida de fem del poble de la Vall. Una altra mostra més que la privatització ha sigut un desastre per al poble de la Vall i per als treballadors, perquè els treballadors, quan l'empresa municipal feia aquest servei, van millorar la seva situació i des que s'ha privatitzat la seva situació és cada vegada pitjor i no tenen més que problemes. A Esquerra Unida ens pareix que és completament intolerable que una empresa que fa un servei per a l'Ajuntament no pagui els salaris dels treballadors puntualment i com toca. I és molt més intolerable encara que no pagui aquests salaris dels treballadors quan toca, quan l'empresa, de fet, està percebint, ara sí, el que correspon per part de l'Ajuntament. L'Ajuntament està pràcticament al dia en el pagament al servei que fa l'empresa. Esquerra Unida, en aquest sentit, volem manifestar la nostra solidaritat en els treballadors de la neteja i de la recollida de fem, manifestar que donem suport a les seves reivindicacions perquè tenen tota la raó i exigim al govern municipal del Partit Popular que prenga totes les mesures necessàries per a que se solucioni definitivament aquesta situació dels treballadors en el retard en la percepció dels seus salaris i, sobretot, que se prenguen les mesures per a que no torni a passar això, perquè de fet no és la primera vegada que es passa i els treballadors no poden estar permanentment no sabent si cobren o no cobren i quan cobraran el seu salari. Nosaltres considerem que en aquest cas, com sempre, l'alcalde ha actuat tard. Només has començat a moure's quan s'ha ficat damunt de la taula la convocatòria d'una vaga indefinida per part dels treballadors que ja estan farts de la seva situació. I hauria d'haver-se actuat molt més abans, hauria d'haver-se actuat seguint quina és la situació d'aquests treballadors, perquè és obligació de l'Ajuntament seguir tot el que implica el servei de neteja i recollida de fem del nostre poble. De fet, ja el dia 7 de gener, Esquerra Unida van plantejar en la Comissió d'Urbanisme el problema que tenien els treballadors de Secopsa. Van plantejar que no havien cobrat el salari de desembre, que no havien cobrat tampoc la paga extra de Nadal i que no sabien quan cobrarien ni si cobrarien. I van demanar que se fera el que fera falta per a donar solució a aquest problema que tenien els treballadors. Se mos va dir que s'actuaria immediatament, però no s'ha fet, no s'ha actuat fins que s'ha posat damunt de la taula la convocatòria de vaga. En definitiva, Esquerra Unida considerem que la situació dels treballadors és un altre més dels embolics i dels problemes que ha creat el Partit Popular privatitzant el servei de neteja i recollida de fem. Avui tenim un servei molt pitjor que el que teníem quan el feia l'empresa municipal, avui tenim el poble brut, avui tenim un govern que no fa complir a l'empresa les seves obligacions, avui tenim una empresa que demana més diners per tot i avui els ciutadans de la Vall paguem més diners que abans per al servei de recollida de fem i de neteja. I per a rematar-ho, tenim uns treballadors sempre en inseguretat, en una situació cada vegada pitjor i que veuen com els seus salaris se retrasen sempre en pagar. Per això nosaltres ens preguntem per a què ha servit la privatització del servei més que per a crear problemes i per a que una empresa faci negoci? On estan totes les meravelles que deia el PP que se produirien quan se privatitzarà el servei? I sobretot, a què espera el Partit Popular per a posar fi a aquesta situació i per a resoldre el problema que ells mateixos han creat en la privatització del servei?